emitim des d'aquí a les platges de vora Barcelona, al Platja del Prat. Just allà sota els avions hi ha una espècie de fongs que neixen al mes de febrer-març, que neixen a la mateixa sorra de la platja i degraden doncs, la matèria orgànica que hi ha entre les grans de sorra, i viu el miceli viu allà en un ambient terriblement difícil per viure. Evidentment és un perill, i per això està molt bé que estiguin protegint les sorres justament d'aquesta zona. Altres, encara que no sembli que són molt corrents, són els rossinyols. El rossinyol, però sobretot el rossinyol de muntanya. Molt comú, molt apreciat. Sí, hi ha 5 espècies que n'hi diem rossinyols. N'hi ha 5, però el de muntanya, que és efectivament molt apreciat. És un fong que està desapareixent d'Europa. És molt sensible el seu miceli i la pressió dels plataires, la pressió de trepitjar la muntanya, la pressió sobretot de vaques que pasturen al mig de muntanya i cavalls, els està fent mal, tot i que per altra banda el fet que hi hagi pastura a muntanya és interessant. Però, en fi, hi ha espècies que estan en perill en situacions extraordinàriament diferents. Parlaves de trepitjar la muntanya. Hi ha manera de trobar bolets, sobretot la gent que ens està escoltant en aquest moment, que és aficionada a buscar-ne i no sempre trobar-ne. Hi ha una manera científica per trobar-ne, és a dir, el dia, que la temperatura, que l'alçada, que la humitat, que acaba de ploure no sé quan, etc. O no? O escolta, això és l'instint i surten quan volen. Si només fos un factor, evidentment es coneixeria i s'hauria divulgat per més que l'amaguéssim. Però hi ha secrets que es guarden. Molt tancats a pany i ratllat. Hi ha un petit marge de factors que poden influenciar i que són molt variables. Primordialment els fongs surten per la temperatura, per una temperatura adequada. I humitat, no? També, o no? Sí, però més temperatura. El que marca és la temperatura, perquè si fos la humitat els bolets sorgirien a l'estiu i n'hi ha molt poques espècies que sorgeixin és quan la temperatura baixa. A la tardor que es posen en marxa totes les relacions sobretot entre arbres i micelis dels fongs micorrízics per tal de fer el fruit. Es considera que la temperatura del voltant dels 8 graus és una mica la que en la majoria d'espècies es dispara la fructificació del bolet. Però amb altres no és tal, perquè el reig mateix, aquí he parlat d'ell abans, el reig mateix és un bolet que surt amb temperatures encara altes, no? Però molts micelis relacionats amb els arbres, el que fan, i els arbusts, el que fan és aprofitar els sucres que l'arbre envia a la tardor. O sigui, la majoria de plantes del bosc, per entendre'ns, quan arriba la tardor, per evitar que s'hi passa alguna cosa a la planta i un vent doncs trenca tot l'arbre, la majoria d'arbres envien a la tardor els sucres a les arrels perquè tinguin energia per tornar a rebrotar si passa alguna cosa. I aquesta inundació de sucres a l'arrel fa que la majoria de fongs l'aprofitin per fer els bolets. Si ho tenim tot tan estudiat, podem fer, no sé, rovellons de cultiu? Se'n fan. Es fan arbres que tenen a les seves arrels el miceli del rovelló i es fan arbres que tenen el miceli de la tòfona. Però has de plantar els plançons d'aquests arbres. Sí, ho coneixia els de la tòfona. Sí. Hi ha bolets més fàcils i difícils per cultivar? Sí, el rovelló és un dels més fàcils, la tòfona és més complexa. I el cep també es pot fer, plantes micorridades en cep, però també és complexa. Per què? Perquè
hi ha arbres, hi ha fongs que necessiten estar units a moltes arrels, molts extrems de les arrels, per tal de poder absorbir els sucres necessaris per fer un bolet. Per tant, podríem plantar un pi, en aquest cas, suposo, que tingui... Rovelló, no? Exacte, un pi que tingui ja un fong per fer rovellons. Sí. Jardí de casa, per dir-ho. Des de fa més de 20 anys. Ah, sí? Sí. El que passa, i no vull perdre el fil, el que passa, perquè és bonic i és exemplar, el que passa és que hi ha bolets que necessiten molts pocs punts units a les arrels i altres que necessiten molts. Un cep necessita al voltant de 8 milions d'extrems d'arrels per tal de poder fer un cep. Sí, el miceli. Això què vol dir? Que necessita molts anys per establir les unions amb les arrels, i això fa que un rovelló el puguem trobar en pins joves i en canvi un cep necessitem anar-los buscant pinedes adultes, en pinedes velles de més de 30 anys. I sempre en aquella pineda, any rere any, hi haurà un cep? Sí, en aquell arbre. Això és la màgia dels caçadors de bolets, que saben on anar. Al lloc. Sí. I quins errors es cometen més sovint els caçadors de bolets, quan encara no són experimentats, podríem dir? Que fa la gent, no?, per al bosc, els errors que la gent fa, no?, per anar a buscar bolets. El típic de tallar o no tallar el rovelló, o no sé si errors d'aquest estil, xafar on no toca... Jo diria que el primordial és, i perdó, potser me'n vaig una mica, però ja hi tornaré, és anar-hi sol, on era molt poca gent, i no portar el mòbil. Avui dia crec que és estrictament necessari anar molta gent a buscar bolets perquè em pertoca, o sigui, et diuen va, amics d'aquests que creuen que a mi em fa molta gràcia anar a buscar bolets, a mi m'agrada estudiar-los, però no tant anar-los a buscar. I que, doncs, hem anat amb gent que no ha portat mòbil i s'ha perdut simplement perquè no tenen l'ús, el costum d'anar-hi o en aquell bosc. Aleshores, els vehicles que tenim ens fan que anem a boscos que desconeixem, i si anem molt fàcilment ens perdem. I potser deixar dit el pas, també. Per vegades no hi ha cobertura. Bueno, cada vegada més. I, per exemple, doncs, quan baixes del cotxe no marcar amb el GPS a la localització del cotxe, també hi ha problemes d'aquests. Després, i passant ja més a l'objectiu que em sembla que era la pregunta, és sobretot, és rascar, fer malbé la superfície del sòl i de la protecció del sòl, perquè si fas malbé la protecció del sòl, fas malbé el miceli que hi ha al costat i a sota. I d'aquí, després, normalment les preguntes que ve és que és millor tallar o arrencar el bolet. Avui sabem que és indiferent. És indiferent. És indiferent. S'ha de trencar un mite. Sí, és indiferent i la raó prové d'una recerca que es va fer a Suïssa durant 30 anys amb parcel·les i anar mirant els bolets que sortien, tallant i arrencant, etc. Surt exactament igual. Un pèl inclinat els resultats cap a l'arrencar el bolet sencer. És a dir, afavoreix. No malmet arrencar el bolet sencer. I en canvi malmet una mica pels resultats al tallar-lo. I 30 anys em sembla que són prou significatius. I tant, caram. Has dedicat també part de la teva vida a la divulgació, amb molts llibres que has escrit, has sortit a programes de divulgació. Quin ha estat les claus d'aquest èxit, creus? Per explicar les coses i fer-les accessibles a tothom. Que vaig ser el primer. Ja vas ser el primer? Jo crec que no és tant una qüestió
personal sí que m'agrada la divulgació i sí que el fet d'estar a la universitat ensenyant-me micologia i barallant-me amb els alumnes per fer entendre coses, això ajuda a ser més didàctic probablement. Però diguem-ne que vaig tenir la sort de poder... Vaig començar aquí a Ràdio 4 fent el cistell i després a TV3 i això va fer que es coneixés, no? I poder explicar. Era el primer que explicava com funcionaven aquests organismes, no només deia l'espècie, sinó que explicava les raons i jo crec que això va ser la gran sort. Doncs apunta't a l'agenda perquè l'any que ve Ràdio 4 celebra 50 anys i estàs més que convidat a participar en algun altre programa de ràdio. Ho faré. Com un pioner aquí a la nostra ràdio. Ho agraeixo i seré. Escolta, com veus el futur de la micologia en relació al canvi climàtic? Pèrdua de diversitat, no? A veure, el canvi climàtic ens afectarà segurament força perquè afectarà molt a les plantes. Aleshores, pensem que la velocitat en què s'incrementa el canvi climàtic és molt superior a la velocitat que poden tenir les plantes a desplaçar-se, per exemple, amb l'alçada. Aleshores, si ara anem a buscar bolets, m'invento a 1.600 metres, aquells arbres que hi ha allà, la majoria d'ells ja no d'aquí poc temps no seran eficients, tot i tenir els micelis que els fa eficients, no ho seran lo suficient per sobreviure. Hi haurà altres arbres d'estrats inferiors, dels 1.400 o els 1.200, que sí que seran més eficients en aquella alçada. Aleshores es barrejaran molts boscos, seran boscos mixtes, molts arbres seran ineficients i s'hauran de traslladar, com dic, amb alçada, anant a buscar llocs més frescals per les espècies que són. I altres hauran de venir del sud, cap aquí a casa nostra. Això vol dir que si no es fa un esforç, suposo que les societats micològiques i els centres de recerca hauran de fer esforços amb micorrizar, amb fongs del territori, plançons, i anar-los plantant en els llocs adients per tal de que siguin eficients, perquè si no tindrem moltes malalties i dificultats. O sigui, jo veig des d'un punt de vista biològic, veig unes lluites molt més agressives en poc temps, no? Com veiem a la meteorologia. Exacte. Doncs Enric Gràcia, doctor en biologia, que has dedicat bona part de la teva carrera a l'estudi dels fongs, professor de micologia i micologia aplicada a la Universitat de Barcelona. Ha estat un plaer tenir-te avui en el Digue-li Ciència. I a mi, que m'ho deixeu explicar. Moltes gràcies. A vosaltres.